La indústria ja no compra més el fet de ser la germana lletja del teixit productiu català i està amagada en un polígon industrial. Amb l'excusa de l'Advanced Factories, el Saló de la Indústria 4.0 ha tret a relluir a Barcelona les tècniques més avançades i disruptives de la indústria del món. Automatització, robotització i, per descomptat, la tecnologia que està a totes les salses, la intel·ligència artificial. Tot això en una setmana en què el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha donat a conèixer les últimes xifres de l'execució del Pla Nacional per la Indústria, el pacte amb què Catalunya vol tornar a posar la indústria catalana en el centre del teixit productiu per assolir la somiada reindustrialització del territori. Com? A cop d'inversió, innovació i, per descomptat, tecnologia. Us ho expliquem a l'Empresa al dia. L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa. Avui, la indústria es cola en el centre del debat i ens dona peu a parlar del nostre model productiu i de les noves tecnologies. Per posar-nos al dia de l'actualitat empresarial, comptarem, com sempre, amb el Carles Flor. Bona tarda. I la Gemma Fonseca. Hola, Helena. Gemma, de què més parlarem? Parlarem també del salt a borsa de Puig, gairebé una anomalia a Catalunya, i del llibre que ha tret aquesta setmana en Roger Vinton, La teranyina blaugrana. Parla dels 125 anys del club del Futbol Club Barcelona, però ben bé no parla de futbol, parla d'economia i també de poder. Tots tres us farem una píndola de l'actualitat econòmica i empresarial perquè directius, directives, empresaris i tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al dia. Comencem! Com dèiem, l'Advanced Factories s'ha celebrat aquesta setmana a Barcelona per definir el futur de la fabricació avançada. Amb un impacte econòmic de 62 milions d'euros, gairebé 600 firmes expositores i més de 27.000 assistents del sector industrial, el Congrés ha posat en relleu la importància que està agafant l'adopció de la intel·ligència artificial en la indústria del futur. No se'n salva cap sector. Definitivament, la intel·ligència artificial canviarà el món en què vivim. Dues xifres, no?, per contextualitzar una mica. Segons un informe que ha publicat Acció, Catalunya ha triplicat el nombre d'empreses dedicades a la intel·ligència artificial en els últims 5 anys. Concretament tenim a Catalunya 488 companyies dedicades a aquesta tecnologia, que l'estan produint, que l'estan desenvolupant. I això es tradueix en un volum de negoci de 2.155 milions d'euros, és a dir, el 0,8% del PIB català. Llocs de feina, 14.525 llocs de feina. És la tecnologia, de fet, la segona en creació d'empreses. Està molt a prop de la primera i la primera és la ciberseguretat. És una de les grans protagonistes de la quarta revolució industrial i no només per totes aquestes empreses que veiem que l'estan desenvolupant, sinó justament per totes les que l'estan adoptant, les que l'estan aplicant en el seu dia a dia. A l'estat espanyol són gairebé la meitat de les empreses espanyoles les que ja estan utilitzant la intel·ligència artificial en el seu dia a dia. I això té conseqüències directes en el nostre model productiu. Gemma? Efectivament, Helena. Aquesta setmana, Carme Poveda, directora d'Anàlisi Econòmica de la Cambra de Comerç de Barcelona, ha firmat una anàlisi molt interessant que recomano a tots els que ens estan escoltant. M'agradaria preguntar, per què Àustria, Dinamarca, els Països Baixos o Alemanya tenen un major PIB per càpita que nosaltres? Segons Poveda, tot té a veure amb un nivell de productivitat molt alt. Per tant, toca posar-nos les piles. I quins són aquests sectors que podríem considerar que tenen més productivitat? Bàsicament són 3, una mica amb la línia que estaves comentant abans. Indústria, sector TIC i part del sector d'activitats professionals i tècniques. I això sí, toca posar-nos les piles. I Poveda ho té clar. Construcció, transport, comerç, hostaleria, sanitat, educació i administració pública. Aquests són els que estarien, o sigui, que s'han de posar les piles? Són aquests els sectors? Efectivament. I també llança uns consells Poveda. Què frena la productivitat avui al nostre país? Doncs la sobreregulació. La burocràcia? Sí, que són termes que, mira, fins i tot també em trabo. La inestabilitat política, la manca d'inversió en innovació, fuga de talent, condicions salarials i les expectatives sempre no complertes dels Next Generation. Sí, parlant d'expectatives, hem de dir una positiva, no? I és que aquesta setmana Roger Torrent, el conseller d'Empresa i Treball, ha donat a conèixer les xifres d'execució del Pacte Nacional per la Indústria. Sorprenentment, es compleix el que es promet, perquè s'ha executat el 97% del pressupost previst en el Pacte Nacional per la Indústria. Per primera vegada podem dir, ei, molt bé. Jo no m'ho crec. Ah, molt bé. És que, curiosament, per què es donen aquestes xifres?
tan optimistes que ningú es creu en plena campanya electoral. Jo crec que hauria d'estar prohibit, i crec que està prohibit fins i tot parlar d'aquestes coses, perquè al final que ho demostri amb fets. És a dir, quan tothom està demostrant, com acaba de dir la Gemma, i la Carme Poveda acaba de dir-ho, que el que cal és més millorar la productivitat, un dels punts de la indústria del transport, i estem parlant del Pacte Nacional de la Indústria. Quant temps va tardar el conseller en assumir que s'havia de fer aquest pacte, que li estaven reclamant diferents patronals? I ara ve a lluir-se i posar-se la medalla. A més, he de dir... Eleccions el 12 de maig. Exacte. Sí, la meva mirada positiva i ingènua pensava, potser ho ha dit aquesta setmana perquè és l'Advance Factories. Però, clar, la realitat no és així de maca, no té flors i violes, i ho ha dit en campanya electoral. És veritat. A més, critica, doncs, bueno, diu que confia en mantenir aquestes xifres durant el 2024, però que creu que el no tenir pressupostos ho posa més difícil. Clar. No, és important donar la culpa a algú. Sí. Després ja en parlarem d'això de donar culpes a algú. M'agrada. També aquesta setmana hem tingut com a protagonista a Puig, l'empresa catalana. Gemma, ens pots explicar una miqueta perquè ha fet el salt a borsa? Totalment, Helena. Puig espera captar més de 2.500 milions d'euros amb la sortida a borsa. La companyia preveu efectuar l'operació mitjançant una oferta pública de venda d'accions de nova emissió adreçada a inversors qualificats. Per què s'ha considerat que és una anomalia el cas de Puig? Sí, molts dels mitjans, inclús nosaltres ho hem titulat d'aquesta forma, anomalia del cas Puig. Per què? Doncs perquè Puig té més de 110 anys d'històries i és una companyia familiar. Va guanyar 465 milions d'euros de beneficis l'any passat. També, com estàvem parlant ara, és una anomalia perquè l'empresa familiar catalana diríem que té una gran aversió als mercats de valors. Sí, no? Fins ara l'ha mostrat. Efectivament, i per dos motius. Sobretot perquè els costa molt compartir el poder de negoci i l'exercici de transparència que demana entrar a borsa. Podríem dir que això és generalitzat a l'empresa catalana, no? És una de les nostres característiques. Compartir el poder del negoci, doncs, costa, no? No, home, no. La casa és meva. A vegades... Que l'he aixecada jo. A veure si Cat ara vindrà a dir-me el que he de fer. Exacte. Preferim ser petits, però tenir-ho nosaltres, que no compartir aquest poder i fer-nos grans. Exactament, que no compartir-ho i ens enfonsem tots junts. I efectivament, i també Puig, potser molts de nosaltres no coneix què hi ha darrere, però possiblement molts dels nostres oients podrà haver escoltat Carolina Herrera, Paco Rabanne o Nina Ricci. I finalment també ha sigut protagonista... Que són propietaris d'aquestes marques, vols dir, eh? Efectivament, sí. I Puig ha inaugurat recentment l'ampliació de la seva seu central a la segona torre al complex de Plaça Europa de l'Hospitalet. Sí. El que està bé és que sembla ser que volen mantenir la propietat, és a dir, la majoria queda en mans de la família. Això és el que al principi han dit. Veurem si realment són capaços de fer-ho o queda allò una miqueta... Doncs no sé si també amb aquest salt perdrà, no vull dir certa catalanor, no? Però no sé si... És que hem vist algunes empreses que últimament estem veient desaparèixer les C. La catalanitat l'estem perdent, o l'estan fent perdre moltes empreses, i en tenim proves. El nom, portar Catalunya o catalana a la marca és una cosa que als catalans, o són pseudocatalans, no els agrada. Tenim el cas d'una empresa que es deia Catalana Occidente que ha decidit que es diu només Occident. Tenim el cas d'una empresa que es deia Mutua General de Catalunya que ja no es diu Mutua General de Catalunya, ha tret la C. Tenim una altra que es diu Fiat, que la C vol dir Catalunya i que ara en els seus anuncis la C s'ha transformat en Carinyo. Oh, vaja. I us poso un exemple pràctic. Ahir vaig trucar al Banc de Sabadell, aquest banc que el seu president diu que està molt orgullós d'estar a Alacant, i no d'estar a Alacant, i no a Sant Cugat o a Catalunya, i vaig trucar per demanar cita per un tema. I et diuen, primer, si quiere castellano, pulse 1, si vol català, pulse 2, i segueixes. Pulses 2, i al cap d'un moment et contesten, dígame, senyor, perdoni, es que necesito... No, me tendría que hablar en castellano porque es que el catalán no lo entiendo. Escolti, que he premut la tecla 2. No, sí, pero es que no me habla en castellano, no lo entenderé. Bueno, pues he apretado la tecla 2 y quiero hablar en catalán. Es que no hay ningún operario disponible que hable catalán. Esperes un momento. Vaig esperar exactament 6 minuts i 35 segons perquè era el que marcava el rellotge del d'això, i al cap de 6 minuts i 35 va sortir la senyora i em va dir disculpe, senyor, no hay ningún operario en catalán. Muchas gracias. Això sembla que anirà més, no? Bueno, és una manera... Sí, per això dic que entenc que estigui molt còmode el senyor Oliu a Alacant, com va dir l'altre dia, i que aquí potser es trobi incòmode i que tot es faci més aviat en castellà. Potser aviat li haurem de dir Banco Sabadell en lloc de Banc de Sabadell. No? Però sembla que és una tònica.
Bé, això dels noms doncs, també a vegades representen doncs, el moment econòmic o empresarial que vivim, no? Perquè, per exemple, ho hem vist amb el Camp Nou, també amb Spotify Camp Nou, perquè volem parlar també avui de la Teranyina Blaugrana, que és el llibre que ha presentat en Roger Vinton aquesta setmana, parlant dels 125 anys d'història del Barça, i que és un llibre que, com dèiem, no parla de futbol en si, sinó que parla d'economia i empresa. I veiem, doncs, per exemple, una anècdota, al Camp Nou, la història de com s'ha anomenat el camp, també ens reflexa molt una mica el que estàvem dient de treure la C en alguns noms d'empreses. Sí, perquè al final, mira, el Camp Nou, o el Nou Camp, el que fos, s'havia de dir el Camp Joan Gamper. Però el règim... Pel règim, d'alguna manera... Ells sempre van dir que el règim no lo veia bien, perquè era protestante, s'havia suïcidat, era divorciat, no sé, totes aquestes històries... Clar, més ho deien en castellà, Sí, clar, no li van dir en català. Aleshores, però clar, l'any 75 el règim es va acabar. Uns anys abans, un gran president, l'Agustí Montal, fill, va portar el Cruyff i va catalanitzar el club. I una vegada el canvi de règim es podia haver posat l'estadi Joan Gamper. I han passat els anys i ningú... Ara tenim l'estadi Spotify, o tindrem, perquè encara no està acabat, que l'estan fent els turcs i mai se sap com acabarà allò. És un reflex també del moment econòmic que viu el club, que és una crisi financera que al final llavors et vens a l'economia, et vens a la... També ho estan fent molts camps d'equips principals d'Europa. Ara ho fàcil, s'ha quedat amb Spotify, però tots aquests anys per què no es va dir Joan Gamper? Sí, perquè podria haver sigut Spotify Joan Gamper. Sí, però és igual, des del 75 fins al 24 hem tingut un munt d'anys per dir-li Joan Gamper. Sí. I vull recordar una anècdota. Joan Gamper va néixer en una ciutat suïssa que es diu Winterthur, i a casa seva, on va néixer, hi ha una placa que posa aquí va néixer Hans Gamper, fundador del Futbol Club Barcelona. A Barcelona, l'altre dia, en un diari, parlaven de que la casa on es va suïcidar Joan Gamper s'havia convertit en un mueble o en una habitació d'aquestes. Al final sempre jo crec que acabem destrossant la nostra història i tot allò que hem fet. I ara doncs ha tocat carregar-nos el Gamper. Bueno, és una història. Però el Vinton diu una altra cosa molt important o molt interessant, que ho dèiem l'altre dia, que avui en dia els que manen són els comptables, són els financers. Ja no mana el màrqueting, ni la marca, ni la comunicació. Avui marca el comptable. De fet, el que no es pot medir no existeix. I així anem. De fet, això ens ho explicava en una entrevista que ens ha donat a Via Empresa, l'hem fet aquesta setmana amb l'excusa de la presentació del llibre, i deia això, que a l'economia en si estem canviant empresaris per financers, i això també es reflexa en els presidents del Futbol Club Barcelona al llarg de la història. Hem tingut empresaris de sectors com el cotoner, que ha sigut un sector amb molta influència en la història del Barça, també la construcció, amb Núñez, i que darrerament hem tingut alguns presidents que no sabríem ni dir de quins sectors són, perquè al final són financers, es dediquen al món de les finances, de les empreses, però no són d'un sector en concret. És un llibre que el recomanem molt, no només per la manera que té d'explicar les històries del Roger Vinton, que per qui no ho sàpiga és un autor que escriu sota l'anonimat i fa investigació periodística, i cada divendres publica El laberint del poder a Via Empresa, però a més s'aprèn molt. Jo que ja ho sabeu, detesto el futbol. Doncs el dimecres van fer un gran partit al Barça, em va sorprendre i tot. Jo que ja havia perdut la fe, vaig recuperar-la per una estona. No, m'he hagut d'assabentar per obligació, però no pas per interès real. Però vaja, que malgrat que no siguis futboler o aficionat al Futbol Club Barcelona, és un llibre que parla d'economia, parla d'empresa. Perquè el Barça és un fenomen que reflecteix molt clarament el que és Catalunya i el que som els catalans, en el fons. I és més que un club, no? Sí. O si més no ho era, en una època determinada en què no es podia ser una altra cosa, doncs era més que un club. Tanquem l'actualitat de la setmana i veiem, mirem la setmana següent, quins esdeveniments us recomanem des de Via Empresa perquè us apunteu a la vostra agenda. El Carlos Rojas ens ho explica. Benvingut, Carlos. Hola, Helena! La setmana vinent arriba farcida d'actes i oportunitats per tots els públics. Entre el dilluns 15 i el dimecres 17 tindrem el LEAD, el Leadership Innovation Training. Es tracta d'un programa organitzat per Istay Consulting, dissenyat específicament per a aquells que volen liderar la innovació a les seves entitats. Es dividirà en 3 jornades, de 8 del matí
a 6 de la tarda. A partir de dimecres 17 arrencarà una altra cita destacada, la Barcelona Bridal Week, que durarà fins al diumenge 21. Es tracta de l'esdeveniment líder de moda nupcial organitzat per Fira de Barcelona, on es coneixeran les novetats i tendències principals del sector i amb presència de firmes d'alta costura internacionals. Més coses. El dimecres 17 d'abril, de 10 del matí a 2:15 del migdia, el Col·legi d'Economistes de Catalunya i el Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat organitzaran una sessió en què s'explica com són i com es fan els pressupostos de la Generalitat, d'on venen els ingressos i a què es destinen les despeses. D'altra banda, el dijous 18 d'abril, de 9 del matí a 6 de la tarda, se celebrarà la 5a edició del Singularity Tech Day a l'Immo Grupo Miranza Barcelona. Es tracta d'un esdeveniment exclusiu on es podrà descobrir com empreses líders en el seu sector estan abordant la transformació digital i la implementació de tecnologies innovadores per millorar-ne l'eficiència. A la nit, de 8 del vespre a 10:30 de la nit, se celebrarà la Tech Night 24, organitzada per ESADE Alumni, un esdeveniment en què s'explicaran novetats al mercat tecnològic i de negocis. Serà a Pier 01 de Tech Barcelona, on s'oferirà un sopar còctel. I per acabar, el divendres 19 d'abril, de 8 del matí a 7 de la tarda, l'IS Barcelona North Campus acollirà la conferència IS Private Equity and Venture Capital, que comptarà amb els líders d'algunes de les empreses més reputades del món, tant en capital privat com en capital risc. El preu per assistir és de 99 euros. Apa, doncs, ja tenim l'agenda plena. Doncs anem a veure què ens explica aquesta setmana la filòsofa i politòloga Ariadna Romans. Doncs mira, Helena, justament avui et porto una frase que no només és important per l'economia, sinó també per l'ecologia. I és que Robert Swan va dir que el pitjor perill pel nostre planeta és pensar que algú altre ens salvarà. I aquesta frase m'ha fet pensar moltíssim perquè penso que no només té aplicacions per la nostra manera d'actuar respecte al planeta, respecte a l'entorn, sinó també per la nostra manera d'actuar en el món de l'empresa i concretament en les nostres iniciatives personals. I és que pensar que sempre hi haurà una altra persona que farà aquella tasca que ningú vol fer, o una altra persona que solucionarà un problema que puguem tenir, o senzillament esperar que una tasca es farà màgicament, és una petita o quasi nul·la garantia d'èxit, perquè sense una bona distribució de tasques, sense una bona distribució de responsabilitats, al final el que fa pensar que sempre el del costat ja haurà fet allò que jo havia de fer serà que no l'acaba fent ningú. Per tant, si una cosa podem aprendre a les paraules de Swan és dividim bé les tasques, però sobretot assegurem-nos que sempre hi ha algú que les està duent a terme. Gràcies, Ariadna. Carles, Gemma, qui ens salvarà? Vosaltres mateixos. Sí, mira, l'Ariadna té tota la raó, que és veritat, sempre pensem que algú altre ens salvarà. I per això els polítics creen comissions, perquè si es treuen la paret de sobre. I el que hem de ser és responsables de les decisions. I hem d'exigir als polítics i als que manen que prenguin decisions i siguin responsables d'aquestes coses. Jo voldria recomanar l'article d'ahir del Josep Maria Ganyet, que és el nostre articulista de referència de tots els dijous, que diu una cosa molt maca que m'agrada molt. Diu, l'estupidesa humana mai s'ha de subestimar. I jo crec que l'hem de tenir tots molt present, això. Marxem avui amb una mica d'inspiració, però també aquesta setmana amb un grau de responsabilitat, no? I si ningú ens ha de salvar i ho hem de fer nosaltres mateixos i no una comissió, què millor que estar informats per fer millors raonaments i tenir més llibertat a l'hora de prendre decisions. Nosaltres t'ho posem fàcil. Només hi has de dedicar-hi 15-20 minuts al divendres i t'ho deixem tot comprimit perquè puguis portar un divendres més l'Empresa al dia. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Adéu. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana. L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa.